Bon dia, són 7:32, anem cap a la platja, fent una altra ruta de Levántate Corriendo, la ruta número 4. Arribaré un poquet justets, ja veuràs. Però bueno, anem per allà. Quilòmetre 2, anem parant un poquet per replegant a la gent. Ahora toca el avituallamiento. Vale, pues estem acabant la quarta ruta de Levántate. Seran 7 quilòmetres i pico, ja portant 7, queden 200 metrets, per això ja m'estava acabant. Avui no fa calor ni aire ni res, temperatura bona per córrer. Tota la setmana sense eixir i avui mira, farem un llarguet. Avui han fet 4 des de casa del club nàutic i estos 7 i després fem 4 de tornar. Bé, una volteta para despejarnos. Ya tienen ganas de comenzar a entrenar el marató. En breu comenzarem a dir coses. A veure com plantegem ese repte que tinc de fer el marató. A veure. Vale, pues ya estem arribant. Bueno, ara ja anem tornant cap a casa. Nos queda un quilòmetret de trote molt suau i arribem a casa. Vale, va. Anem a seguir. Així que ja tinc la ruta feta, a la casa, dutxeta i almorzar.